Comences tu, Jordi? Comences tu, ja dones la... Molt bé. Doncs molt bon dia a tothom. Benvinguts a aquest acte. És per nosaltres una gran satisfacció veure l'afluència de companys, tots arquitectes tècnics, tant del Col·legi de Barcelona com també, sobretot, de Girona, de Lleida, de Tarragona i de Terres de l'Ebre, que amb motiu d'aquesta primera jornada que farem per presentar el que ha estat aquest projecte d'Europa dels fons dedicats a la rehabilitació i que a partir d'ara segurament en haurem d'anar parlant constantment. Per tant, donar-vos la benvinguda i agrair-vos la vostra assistència. Com sabeu, aquests fons van vindre, se n'ha parlat molt, i van vindre per intentar pal·liar el que ha estat la crisi econòmica derivada de la pandèmia. Europa va reaccionar ràpidament, almenys des d'un punt de vista polític, pensant que es tenia que fer un esforç per dedicar els diners que fessin falta per tornar a arrencar l'economia. Però això, evidentment, ho feia amb tres motius molt clars. Un d'ells, anar cap a la sostenibilitat. Sabeu que el 2030 i el 2050 tenim dos objectius clars que els tenim avui per avui molt allunyats i que, per tant, calia posar-s'hi mans a l'obra. La segona era la rehabilitació, evidentment, una rehabilitació vinculada, relacionada amb aquest tema que era la sostenibilitat. Per tant, des d'un punt de vista, hem d'intentar la descarbonització de les nostres ciutats i això passa, bàsicament, per energies renovables, per energies alternatives, però també per reduir moltíssim els nostres consums i els nostres hàbits habituals. I per l'altre, el tercer tema era la digitalització. El món que ve és un món digital i, per tant administracions com empreses en general i professionals tenia que apostar directament per això. Aquests són els tres grans eixos que des d'Europa a nivell filosòfic ens van orientar. S'ha parlat de molts diners, però això, quan Europa parla de tants diners, vol dir que s'han de posar d'acord molta gent. En aquests moments són molts els estats que configuren la Unió Europea. I, per tant, la primera qüestió rellevant va ser que el Parlament d'Europa, en aquest cas concret el d'Alemanya, va validar. I, per tant, si Alemanya valida, vol dir que tots els altres ens anem al darrere molt convençuts. Avui ja sabem que tant França com Alemanya ja estan demanant que s'acceleri el procés. Per tant, ja no és temps de pensar, sinó és temps d'actuar. En aquest sentit, dius que el nostre col·legi ha treballat des de ja fa mesos, el nostre departament tècnic encapçalat per en Jordi Marrot, ha estat treballant intensament fent propostes i col·laborant amb l'administració, en aquest cas concret amb la nostra Generalitat, amb l'Agenda Urbana de l'Habitatge de Catalunya, també amb l'ITEC i amb la resta, diguéssim, d'agents del sector. Nosaltres hem tingut un paper importantíssim i el seguirem tenint perquè tot just el que s'ha fet fins ara és una proposta que arriba des de Catalunya a l'estat espanyol. És una proposta que l'Estat creiem que a finals d'aquest mes, com a molt, definirà quines són les regles del joc que definiran el paper que tindrem uns i altres amb aquesta actuació. Res més. El Jordi ara us explicarà molt de detall el que representa el que sabem fins avui, l'estat de la situació fins avui, això sabeu que és canviant, però que mica en mica anirem veient en els propers dies els detalls que això implicarà. Des del col·legi el que estem pensant és que és una gran oportunitat per donar un tomb en matèria de rehabilitació. Sabeu que aquesta és la nostra assignatura pendent. Quan dic la nostra no em refereixo als aparelladors o arquitectes tècnics, sinó del país. És un país que no ha apostat gaire per la rehabilitació i esperem que aquests 2, 3, 4 anys que vindran engrescats per aquests fons que venen d'Europa i que això servirà d'acceleració, doncs el que realment faci és que canvi aquest criteri i que tinguem la rehabilitació per a molts anys, que quedi incorporada en la nostra cultura, diguéssim, de la construcció. Res més. Moltes gràcies i passo la paraula a en Jordi perquè comenci la jornada. Fins ara. Doncs moltes gràcies, Celestí, i moltes gràcies a tots els assistents. Vaig compartir la presentació i comencem. Entenc que tothom ho està veient bé. S'està veient bé? Doncs anem a començar. Avui la sessió que anem a realitzar, doncs, com bé ja sabeu, ja veieu el títol, Fons Europeus per la Rehabilitació, parlarem bàsicament de 3 coses. Parlarem de fons econòmics,
i, per tant, la primera part de la sessió parlarem de conceptes econòmics, noms, etc., que d'alguna forma entenc que ja esteu començant a familiaritzar-vos. Veurem alguns números. Després parlarem d'Europa, perquè Europa ens marca camí, ens marca tot un temes estratègics i, per tant, veure per què estem fent algunes coses i en determinats aspectes necessitem saber tot el que ens està una mica marcant. I, finalment, parlarem de rehabilitació, concretament de rehabilitació energètica. Aleshores, la primera part, tal com us deia, parlarem de diferents conceptes. Miraré també de sintetitzar-ho per no marejar-vos molt, perquè aquí n'hi ha moltíssims de conceptes, però sí que alguns hem de començar a tenir-los una mica clars. I, per tant, alguns veureu que les vaig repetint. Repetint, sobretot, perquè tinguem clar a què es refereixen. Aleshores, la primera de les qüestions és que, clar, tots aquests fons econòmics ens apareixen al damunt de la taula per una situació, que és la situació en la qual realment ens trobem des de fa un any, i és tota aquesta paralització de l'activitat econòmica que de forma molt important vam tenir l'any passat, però que en determinades activitats encara estan avui en dia perfectament afectades. I a partir d'aquí, des d'Europa es planteja que cal d'alguna forma ajudar en aquesta reactivació del que és l'economia i es plantegen tot un seguit d'iniciatives. Unes iniciatives que d'alguna forma han de ser temporals en el temps i que han d'anar alineades per reactivar el que és aquesta economia amb unes línies perfectament clares, que d'aquestes en parlarem amb una mica més d'amplitud al llarg de la sessió i que el Celestí ja una mica ens ha avançat, que són els temes ecològics, digitals i resilients. Resilients en el sentit de tenir una economia que pugui aguantar situacions com la que ens ha vingut sobrevinguda. Per tot això, el Consell d'Europa, en aquest cas, va acordar aquest instrument financer que ara us detallaré perquè pugueu veure una mica la complexitat de tot plegat, però al mes de juliol de l'any passat es va començar a treballar en tot aquest projecte i que també, com us estava dient el Celestí, a hores d'ara encara no el tenim perfectament tancat. De fet, aquest divendres Espanya presentarà el seu pla, que també parlarem i què és aquest pla. Per tant, una de les primeres qüestions que hem de visualitzar és que us parlaré de tot un seguit de conceptes, però que molts d'ells han anat avançant i evolucionant en el temps i que possiblement continuaran avançant en el temps. Al llarg del que és la sessió us passaré alguns vídeos que són molt curtets però que també són interessants que pugueu veure. I això no ho he dit al començament, aquesta presentació la tindreu penjada i la podeu visualitzar les vegades que facin falta i anar a mirar tota aquesta documentació una mica que us aniré donant per poder-la també tenir d'alguna forma més digerida. Aleshores, el primer concepte que hem d'entendre o hem de visualitzar és el tema del pressupost de la Unió Europea. El pressupost de la Unió Europea s'estableix mitjançant un marc financer plurianual. Per tant, no parlem d'un pressupost anual, sinó que té un període que va més enllà d'un any, que normalment són de 5 anys, o, com l'actual, de 7 anys. Per tant, un marc financer que, ja dic, no és anual, sinó plurianual. I us ho dic perquè és un concepte que el veureu que ens va apareixent diverses vegades. El seu nom és marc financer plurianual, que, evidentment, com tot pressupost, té uns ingressos, però aquí avui el que ens interessa és veure tot el tema de les despeses per poder entendre com se'ns apliquen tots aquests imports. D'aquest capítol de despeses tindríem dos grans paquets dins del pressupost de la Unió Europea. Les despeses de funcionament, que són al voltant del 10%, i unes despeses d'operacions. Aquí us ho he posat una mica detallat perquè vegem del tema del pressupost, bàsicament que la meitat del pressupost de la Unió Europea se'n va en política
agrària, aquest no és el tema que avui ens toca parlar, i un 34% amb fons estructurals de cohesió, dels quals sí que parlarem. La resta són, com podeu veure, petites partides, un 1%, un 0,5%, que si joventut, que seguretat nuclear, consumidors, etc. Però, com podeu veure, el Fons Europeu d'Orientació i Garantia Agrícola i els fons estructurals de cohesió són 2/3 parts del pressupost. Aleshores, la primera qüestió que hem de tindre clara és aquest concepte del pressupost. Com ja dic, la part de la política agrària no és el que ens toca, però d'aquest 34% dedicat a la política de cohesió hi ha dues qüestions. Per una banda és cohesió i estructurals. Cohesió i estructurals. Els fons de cohesió són aquests fons que Espanya durant bastants anys ha rebut, però que ara ja no li toca, perquè són els que es destinen als estats que estan per sota del 90% de la mitjana de la renda nacional bruta de la Unió Europea. I ara Espanya ja no hi ha cap comunitat que ho compleixi. Per tant, aquests fons de cohesió Espanya no en rep, però sí dels fons estructurals d'inversió. Aleshores, també per tenir un ordre de magnitud, perquè ara parlarem de números, que més que us quedeu amb els números és entendre una mica l'ordre de magnitud del que estem parlant, Espanya, en aquest pressupost plurianual que teníem fins ara, que el que teníem fins ara és 2014-2020, d'aquests fons estructurals d'inversió ha rebut 39.800 milions d'euros, amb 64 programes que, si voleu veure els detallats, podeu clicar a l'enllaç i veureu en què estan detallats. Però d'entrada, que veieu que d'aquests fons que rebem d'Europa han estat, durant aquests 6 darrers anys, 39.800 milions d'euros. I ara què ens apareix en tota aquesta política de recuperació? Ens apareix el que cada dia sentim parlar, que és el fons Next Generation. El fons Next Generation és un fons especial dedicat a aquest aspecte, però que també va acompanyat d'una part del pressupost, d'aquest marc financer plurianual. Per tant, està format per aquests dos paquets. Un paquet inversor específic que s'ha establert per a aquesta finalitat i una part del pressupost de la Unió Europea. Total, per estimular, evidentment, la política de la Unió Europea i reactivar el que és l'economia. Aleshores, per veure una mica la magnitud d'aquestes quantitats a nivell europeu, tenim que del que seria el pressupost, això que en diem marc financer plurianual dels 7 anys, 1.074.300 milions d'euros es destinaran en aquest aspecte de la recuperació postpandèmia. I el fons Next Generation són 750.000 milions d'euros. En total, quasi 2 bilions d'euros que es destinaran en aquesta finalitat. Per tant, del pressupost en surten, com podeu veure, una quantitat al voltant del 60% i el 40% és el fons Next Generation, que són 750.000 euros. L'altra qüestió, 750.000 milions d'euros, perdó. D'aquests 750.000 milions d'euros, una altra qüestió que hem de tenir clara és que no tots són fons no reemborsables, sinó que n'hi ha una part que sí que és un fons no reemborsable, per tant, subvenció, i una altra que és un préstec, que és a retornar. Concretament, pràcticament és a la meitat, però un 52% seran subvencions, un 48% seran préstecs. Aleshores, tot això va englobat en el que són determinades partides, el que serien grups de costos econòmics que ens marcaran una mica després a què es destinen aquests calés. Com podeu veure aquí teniu els 7 grans paquets: mercat únic, innovació i economia digital, cohesió, resiliència i valors, recursos naturals, migració i gestió de fronteres, seguretat i defensa, veïnatge al món i administració pública europea. De totes elles, com podeu veure, la segona és la que destaca. Aquest quasi 2 bilions, 1.824.000, que hem dit que 1 milió ve dels pressupostos i 750 del Next Generation, estan dividits en aquestes partides, com podeu veure, la segona, cohesió, resiliència i valors, és el que s'emporta
doncs, 1 bilió d'euros. Per tant, cohesió i resiliència és un dels capítols importants. L'altra qüestió és que dels 750.000, del que és Next Generation, aquest especial destinat a aquest fons, també té tot una quantitat de partides i de conceptes que després ens marcaran en què s'inverteix. Aquí us ho he marcat en el que és un gràfic amb colors perquè pugueu veure que el mecanisme de recuperació de l'economia i resiliència, 672.500 milions d'euros, és quasi el 90% d'aquest paquet. Però després n'hi ha un altre que el segueix al costat, que es diu REACT-EU, ja la paraula pràcticament ho diu, no? Reactivar l'economia, doncs que també és important, 47.500 milions d'euros. Les altres són menors, tot i que estem parlant de milions d'euros. Aquí, d'alguna forma, fixeu-vos en un que es diu desenvolupament rural, perquè més endavant veureu que quan parlem de rehabilitació, veureu que una part es destina a això. Doncs per què? Doncs perquè la Unió Europea està plantejant com una d'aquestes línies estratègiques d'inversió que ha d'anar en aquest camí. Per tant, aquí veieu que tots aquests 750 milions d'euros, 750.000 milions d'euros, doncs el paquet important, sobretot, és aquest paquet de mecanisme de recuperació i resiliència, a partir del qual veureu també que anem dient coses com, per exemple, que d'aquest paquet, 160.000 seran préstecs. I ara veureu la seva importància. Els préstecs, en el moment d'aplicar-se en el que és l'economia, vindran en la segona part. Molt bé, tot això són els grans números a nivell europeu, però i Espanya què hi ha de lo seu, no? Espanya és el segon país de la Unió Europea que rebrà més fons d'aquests fons per la recuperació econòmica. S'està parlant que seran 140.000. Hem de veure al final, recordo això, que tot això són números en els quals a hores d'ara les estem donant com a vàlids perquè és el que s'estan negociant, són els números que han estat pactant, però caldrà veure la lletra petita quan tot això una mica estigui acabat. Ho dic perquè en tots els documents sempre apareix aquesta qüestió de provisional, previ a tancament, etc. Aquí el que m'interessa que vegueu és que d'aquests 140.000 milions que rebrà Espanya, 60.000 milions seran en transferències no reemborsables, subvencions, i 80.000, la part més gran, seran préstecs. Això és una altra qüestió que hi anem entrant per veure-ho. Un cop tenim tot tancat, tota aquesta qüestió dels diners, el que cal veure és tot això com s'injectarà, com se portarà a la pràctica. Si el que volem és reactivar l'economia, evidentment, tant des d'Europa, però també de la visió espanyola, la idea és que el que ens queda de 2021 i el 2022 sigui el moment en el qual s'utilitzin al màxim aquests fons. La idea és que el 70% d'aquests fons es gastin en el 2021-2022. A final del 2022 es faci una mena de balanç, veure com ha anat, i en el 2030 es plantegi com s'actuarà en aquest 30% restant i amb una ampliació de 3 anys per poder anar tancant i acabant els projectes que s'hagin iniciat. Per tant, si el que volem reactivar és actuar-ho quan abans i, per tant, aquí el missatge és que estiguem preparats perquè el que ens queda de 2021 i 2022 seran el paquet fort de tota aquesta injecció a la que és l'economia. Un cop hem vist les quantitats econòmiques i una mica els timings, que seria planificació i diners, coses que coneixem per al nostre dia a dia, ara hem d'anar a veure en què tot això es vehicularà. I això també ens ho marca des de la Unió Europea. Aleshores, el mecanisme aquest de recuperació i resiliència, això que en dèiem la part pressupostària, aquest 1.074.000 milions d'euros, doncs ens diu que se destinaran a promoure la cohesió econòmica, social i territorial. Per tant, clar, el que es vol és que tot això no serveixi perquè hi hagi desigualtats, enfortir la resiliència, o sigui, el mercat sigui fort i pugui aguantar un altre embat com aquest, mitigar les repercussions allà on més s'ha castigat del que és l'economia i donar suport a la transició ecològica i digital.
Sobre el que és la transició ecològica, aquí tenim una mena de percentatges i aspectes que ens marca una mica aquestes condicions i prioritats d'aquests fons. Transició ecològica, el 37% de la despesa. Transició digital, un 20% de la despesa. Prioritats, la sostenibilitat mediambiental, això que us deia, l'equitat, tots aquests temes de pobresa energètica, etc. Productivitat. Doncs, clar, el que es persegueix com que es vol reactivar l'economia és que la nova economia sigui el màxim de productiva possible. Per tant, és una de les prioritats d'aquesta injecció de diners i l'estabilitat macroeconòmica. Tota aquesta planificació de diners temporals i estratègia, cada estat l'ha de transformar, l'ha de descriure, l'ha de posar en pràctica mitjançant un Pla Nacional de Recuperació i Resiliència. Això ara us en parlaré, però abans entrarem una mica més a veure aquests aspectes d'estratègia, perquè tenen la seva importància per veure per què parlarem de rehabilitació, per què parlem i en quines condicions de tot això i quina importància té en tot aquest estratègia una mica inversora de la Unió Europea. Aquí un altre concepte que ens apareix ja damunt de la taula és una estratègia que tira endavant la Unió Europea, un altre cop a instàncies del Consell Europeu, que li demana a la Comissió Europea que per tots els aspectes del canvi climàtic i tots aquests acords que es signen, doncs, faci i posi en pràctica polítiques que ho portin a la pràctica. I fruit d'això, l'11 de desembre del 2019, la Comissió Europea va aprovar el que se'n diu l'European Green Deal, el Pacte Verd Europeu, al qual pretén destinar-li un mínim d'1 bilió d'euros durant la pròxima dècada, 2020-2030. Recordeu que tots els reptes mediambientals de canvi climàtic ens diuen que aquesta dècada, 2020-2030, és bàsica i fonamental. I per això aquesta injecció de diners important en diversos aspectes, ara ho veurem, però sobretot en aquests aspectes de lluita pel canvi climàtic. Ja us he dit que passarem uns petits vídeos perquè millor que us ho digui jo, que us ho digui la mateixa Ursula von der Leyen, i ara els escolteu com es planteja, doncs, en aquest cas, el Pacte Europeu Verd. The European Green Deal is Europe's new growth strategy. We have to act now. The European Commission has prepared 3 concrete actions that will offer a strong basis for the New Deal. I want Europe to become the first climate-neutral continent in the world by 2050. Real benefits include zero pollution, affordable and secure energy, smarter transport, and high-quality food. A Just Transition Fund will leverage sempre no es public veu. and private money, including with the help of the Ara Investment Bank. ja sí. Ho sento, no sé què ha Si passat. vols tornar a començar des del principi, Sí, un moment, sisplau, us torno a posar des del començament perquè ara. no veia jo que no l'estàveu veient. The European Green Deal is Europe's new growth strategy. We have to act now. The European Commission has prepared 3 concrete actions that will offer a strong basis for the New Deal. I want Europe to become the first climate-neutral continent in the world by 2050. Real benefits include zero pollution, affordable and secure energy, smarter transport, and high-quality food. A Just Transition Fund will leverage public and private money, including with the help of the European Investment Bank. All these will contribute to a global Green Deal. No one will be left behind. We will deliver a sustainable Europe investment plan. Our €1 trillion of investment would give investors confidence to make long-term decisions on environmentally responsible projects. This will mean new jobs, a cleaner environment, and a better quality of life for people. We Europeans are ready.
Molt bé. Doncs, com podeu veure, d'una banda és un repte important, una injecció de diners que, a més, d'aquesta que tenim de reactivació de l'economia la tindrem durant aquesta pròxima dècada i, per tant, és una estratègia de la Unió Europea que l'hem de tenir ben present, perquè d'aquesta en penja, ara ho veureu, tota la política aquesta de promoció de la rehabilitació energètica. En quant als eixos que ens ha explicat ara la Ursula von der Leyen, la primera i més important és la lluita contra el canvi climàtic, amb la qual aquí hi tenim una certa relació, no?, per tot el tema de l'eficiència energètica. Subministrament d'energia neta i assequible i segura. Tot això és tot el tema de la interconnexió que hi haurà d'haver i la potenciació de les energies renovables. Mobilització d'una indústria en pro d'una economia límpia i circular. Tot el que és l'ús dels recursos, la reutilització de productes, etc. Aquí ho tenim com un altre dels eixos de la política verda europea. L'ús eficient de l'energia i els recursos en la construcció i renovació, com podeu veure, un dels pilars d'aquest pacte verd europeu. I a partir d'aquí, clar, també hi ha altres coses que ens agafen una miqueta més enllà, com temes de l'alimentació, la biodiversitat o el tema de substàncies tòxiques. Aquí sí que tenim tot el tema de l'amiant o del radó, que ja sabeu que ens venen també per directives, o en el cas de l'amiant, per una decisió del Parlament que planteja també uns horitzons en el qual vol una Europa desamiantada. Per tant, aquí tenim tot un seguit d'eixos que ens plantegen qüestions estratègiques. Aleshores, el lema una mica que hi ha al darrere de tot això és que el cost econòmic de que no actuéssim és major que el de no actuar. Aquí tenim un petit vídeo també en el qual ens aclareix algunes petites coses, i ja passaríem a la rehabilitació. Today is the start of a journey. Our goal is to reconcile the economy with our planet and to make it work for our people. This is not just our vision for a climate neutral continent, it is a roadmap for action. This generation, our kids, are leading the way. With the European Green Deal, we are aiming high. Europeans are calling on us to drive the change. Now it's up to us to answer their call. Fixeu-vos aquí el missatge, no? Hi ha d'haver un pla d'aquí al 2050. Per tant, recordeu, estem parlant d'una reactivació ara de l'economia, hem parlat d'una actuació del 2020 al 2030, però aquí ja ens parla també d'un pla. I el pla és l'horitzó del 2050. D'aquí al 2050, en aquests 30 anys, hem d'aconseguir una economia descarbonitzada. Per què? Per tots aquests reptes una mica que tenim al davant. Dins de tota aquesta estratègia de l'European Green Deal ens apareix la construcció, com heu pogut veure, que ho acaba d'especificar. Aleshores, l'actuació o el sector de la construcció, en aquest cas la rehabilitació d'edificis, és un dels elements troncals d'aquesta estratègia europea. Una estratègia per obtenir edificis eficients, una estratègia, com heu vist també, tot aquest tema dels recursos vinculats a tot aquest aspecte de l'economia circular, un aspecte també de la digitalització, per tant, aquí tenim tota la integració de la monitorització dels edificis, aquí ens apareixeran no només tenir edificis eficients, no només tenir energies renovables, sinó tenir edificis que ens parlin i que ens diguin coses i que ens informin als usuaris per poder prendre decisions. La protecció dels edificis, evidentment, contra el canvi climàtic i l'aplicació de normes cada cop més exigents en temes d'eficiència energètica. Aquests són una mica aquells fites que s'ha plantejat. I en això planteja actuar en un volum important d'edificis, ara ho veureu, a través d'una estratègia, i el que és també important o que ens afecta de forma directa, creació de llocs de treball i
activació d'aquest sector. Com ho fa això? Ho fa a través d'una altra estratègia, d'una subestratègia d'aquest Pacte Europeu Verd, que en diu, en aquest cas, Renovation Wave, onada de rehabilitació. D'això, el qui trobareu bastant que en parla, per això he posat la seva fotografia, és el vicepresident primer de la Comissió Europea, perquè, a més, ha estat nomenat vicepresident executiu de la Comissió Europea pel Pacte Verd Europeu. I, per tant, en cada una d'aquestes incidències, d'aquests fites que s'ha marcat la Unió Europea, doncs, es va plantejant objectius i, en aquest cas, Frans Timmermans és el que trobareu que, ho veureu en documents, etc., que apareix parlant. Aquí m'ha agradat posar-vos una mica aquest titular en el qual l'eficiència energètica, la renovació dels edificis, la rehabilitació no és només el primer pas d'aquest camí que tenim una mica pel davant. Em sembla que ja és l'últim vídeo que us passo, però sí que entenc que us ha d'interessar perquè aquest parla directament ja de l'estratègia de rehabilitació des d'Europa, aquesta onada de rehabilitació. I want Next Generation EU to kickstart a European renovation wave and make our union a leader in the circular economy. Renovation is a win-win solution. It will reduce energy bills and improve people's living conditions. It will create jobs and help recovery, and it will help us to become a carbon-neutral continent by the middle of this century. The green recovery must begin where we live, work and study. We need better buildings to build back better. Our renovation wave will support families and businesses who want to insulate their homes and offices, green their roofs, install charging points for electric vehicles in their garages, or heat and cool their homes with self-generated renewable energy. Molt bé, doncs hem vist diners, hem vist estratègia de sostenibilitat, d'un futur verd, i ara ja la veiem clarament en el que és el nostre sector, amb unes qüestions molt clares i molt específiques. I, fins i tot, marcant uns objectius. Aquesta onada de rehabilitació, per exemple, es planteja que en el 2030, en aquest 2020-2030, doncs renovar 35 milions d'edificis en tota la Unió Europea que estan en una situació que cal millorar el que és la seva eficiència energètica. Aquí teniu, per exemple, una altra dada que diu, a veure, dels edificis que tenim avui el 2050, allò que vèiem abans, aquest pla mirant el 2050, un 95% encara estaran en peus. Per tant, hem de reduir en una part molt important del parc de tota la Unió Europea. I a partir d'aquí també hi ha altres estratègies que avui no ens permetrà d'explicar-vos perquè si no ens n'aniríem també del tema, que és tota l'estratègia del New European Bauhaus, que també tot hi està una mica relacionat. A partir d'aquí, el que es planteja que tot això tindrà uns objectius, unes fites, i una d'elles és allò que quan us deia abans del pressupost, dels equilibris, etc. Una de les coses que preocupa és tot el tema de la pobresa energètica. Per tant, té una finalitat que l'eficiència energètica i el tenir energies renovables per poder lluitar en aquest aspecte. Creació de nous llocs de treball. S'ha marcat, l'estratègia marca la creació de 160.000 llocs de treball. Aquí, com totes aquestes qüestions, avui el diari en parla aquí a Espanya de més quantitat que aquests. Vull dir, això són dades una mica que ens dona els ulls amb els quals ho volem una mica mirar. Aquests són a nivell europeu i semblen poca cosa, 160.000 a tota Europa, però el que sí que ens hem de quedar és en el que és el missatge
i és que tot això genera llocs de treball. Aleshores, aquesta generació de llocs de treball, per exemple, en el que és l'estratègia, doncs, clar, li preocupa com serà, perquè si hi han d'haver nous llocs de treball, hauran d'estar formats, hauran de conèixer temes de seguretat de salut, etcètera. I a partir d'aquí hi ha les condicionants que us pugueu arribar a imaginar i més. Si és nous professionals que arriben en tot el món de les energies renovables, potser també seran coneixements nous, però potser en altres serà reciclatge, etcètera. Tot això ja comença a estar perfilat i comença a estar ja a tenir una mica de cos al voltant de tot aquest discurs. La reducció d'emissions dels edificis en ús, i el que ja una mica sabeu tots. Tot això suposa descarbonitzar i digitalitzar els edificis per tenir edificis més intel·ligents. Les prioritats quines són? Actuar en els edificis que estan més malmesos. Aquesta és la prioritat de l'onada de rehabilitació. Una altra és actuar en els edificis públics. Clar, també li preocupen les escoles, els hospitals i tots aquells edificis públics perquè l'administració no deixa d'haver de ser qui dona exemple. I l'altra, aquesta descarbonització ens suposa actuar en les instal·lacions de calefacció i d'aire condicionat, de climatització, el que és l'aire condicionat, el calor i fred. Molt bé, doncs aquestes serien les 3 prioritats d'aquesta onada. Aleshores, com es materialitza això en cada un dels països? Tot aquests fons europeus de recuperació econòmica, doncs, com us he dit abans, s'han de traslladar amb uns plans que cada estat ha d'establir. Aleshores, aquest divendres d'aquesta setmana, és l'últim dia que té tots els estats per presentar aquests plans a la Unió Europea. Aquests plans que ara ja coneixem, en certa manera, tot i que poden obtenir, doncs, encara poden ser objecte de modificacions per part de la Unió, han estat, durant tot aquest període, bastant pactats, etcètera. El que sí que us he de dir, ara en parlarem del que tenim, és que sembla, almenys a ulls de tots els que estem una mica opinant sobre tot això, és que potser en el nostre cas, potser li falta encara una mica de concreció. Entenc que Europa ens pugui demanar encara una mica de concreció, perquè veureu que jo us explicaré coses, però encara hi ha coses que ballen una mica. Aquí us poso 2 imatges, que, la del Pla de Recuperació Italiana, que, com podeu veure, l'ha titulat Missió Itàlia. Missió, sembla que és un objecte bastant d'un objectiu clar, volen anar com el qui vol anar a la Lluna o vol anar a Mar, doncs ells volen recuperar. En canvi, Espanya li ha posat Espanya puede. No sé si és potser un bon missatge. Us ho dic ja una mica en aquesta situació que us aniré explicant ara, però sembla una mica un missatge o com un títol una mica, potser, si voleu, una mica complexat, no? Però, aquí una cosa que us he volgut posar una mica perquè pugueu tenir. Em podria haver posat molts altres, però aquests 2 perquè són els 2 plans dels 2 estats de la Unió Europea que més fons rebran. Què diu el Pla Nacional de Recuperació i Resiliència espanyol? El que fa és marca 4 eixos. 4 eixos que, com heu pogut veure anteriorment, ja ens venen una mica marcats. Transició ecològica, transició digital, cohesió social i territorial, tot allò que us deia del desenvolupament rural, etc., i també l'aspecte de les ciutats, i el tema de la igualtat de gènere. I tot això ho desenvolupa en el que són 10 eixos. Aquests 10 eixos o grups d'agrupar projectes, com podeu veure, també estan determinats d'alguna forma per similitud amb el que és l'Agenda 2030 i els objectius del desenvolupament sostenible. Després també ja ho veureu per què, perquè tot això acaba tenint un lligam. En el fons no deixa de ser acords que la Unió Europea i cada un dels estats signem per complir un seguit d'objectius i si tots ells han d'estar alineats, doncs han de tenir un discurs comú. Després ho veureu en què es transforma tot això. Aleshores, tots aquests eixos i aquesta agrupació d'inversions es transformen en aquesta imatge que teniu aquí al davant.
i és de que el paquet de modernització i digitalització de les empreses s'emporta el paquet més gran, com podeu veure, un 23,1% d'aquesta proposta que ha presentat Espanya. Però en segon terme, el segon gran paquet d'inversió econòmica se l'emporta una partida que es diu Agenda Urbana i Rural, que ara hi entrarem i ara veureu el detall, on està la rehabilitació. Les altres, infraestructura i ecosistemes resilients, que també hi tenim en part, sobretot tot el tema d'infraestructures que caldrà generar perquè hi hagi, per exemple, rehabilitació en el món rural, doncs calen infraestructures, cal portar la fibra òptica, per exemple, cal portar tots aquests mitjans perquè en el món rural s'hi pugui rehabilitar edificis. Per tant, sí que és veritat que parlaré concretament de l'agenda urbana, que és allà on trobarem els paquets més de rehabilitació, però que hi ha altres àmbits en els quals hi podreu trobar coses que hi estan vinculades. O, per exemple, la transició energètica justa i inclusiva, en el qual, bàsicament, evidentment, parlem d'energies renovables. Aquí s'estan parlant generalment del que són grans parcs, però també tot el que seran district heatings o intervencions en el món més urbà. Una administració per al segle XXI forma part de tots aquests mecanismes que s'han de desenvolupar per part de l'administració per poder fer més àgil l'administració. Una altra és el Pacte per la Ciència i la Innovació, en el qual veieu que hi ha un 7,1% del pressupost, tot el que és recerca, nous productes, noves aspectes, productes, sobretot, que hem de destinar, desenvolupar i destinar al que és el mercat i, per tant, la seva implantació. Aquí hi ha tot aquest paquet que també és important del 7,1%. Educació i coneixement, nova economia política del treball, tot el que és la formació, etcètera, d'aquestes noves professions, l'impuls de la indústria, cultura i l'esport. Sabeu que han estat aspectes força tocats, sobretot el tema de la cultura i l'esport. Doncs, per tant, acaba tenint una partida, quan tot això suma, encara que aquí en el global és petit, prou important, i encara que no surti en el percentatge, perquè és inferior a l'1%, com que té la seva importància, una modernització del sistema fiscal. Aquí suposo que ja heu vist, per exemple, la setmana passada ha sortit publicat en els mitjans la reforma de l'impost de la renta per el que és el gravamen en l'impost de la renta de les obres de rehabilitació. Doncs coses d'aquestes ens n'aniran apareixent. Aleshores, perquè no sé si ho he dit o no ho he dit suficientment, totes aquestes inversions econòmiques van contra reformes que el país ha de realitzar. I aquesta és la part important de discussió en la qual hi ha, perquè entenc que rebre diners per invertir a tothom li agrada, però clar, van acompanyades d'unes reformes que cal realitzar i això és el que costa més de poder portar a la pràctica. D'aquests 69.528 milions d'euros que parla aquest pla, el 2021 el pressupostos generals de l'Estat ha previst ja destinar-ne 27.436. Per tant, perquè veieu una altra qüestió d'ordre de magnitud, el pressupost espanyol, els pressupostos generals espanyols, preveuen ja disposar de 27.436 milions d'euros d'aquest fons per invertir-lo aquest any. I aquest any estem al mes d'abril. Per tant, ja tenim uns mesos gastats. Aleshores, en aquest apartat de l'agenda urbana, és on aquest 20,7% del pressupost de la inversió, és on tenim tot l'aspecte dedicat a la rehabilitació. Per això, aquest Pla Nacional de Recuperació i Resiliència ens diu que es farà un pla de rehabilitació d'habitatges i regeneració urbana. Aquest pla de rehabilitació, que forma part d'aquest eix que en diuen agenda urbana i rural, tindrà una part, evidentment, dedicada on està el percentatge més gran dels edificis, que és en les ciutats i en les seves àrees metropolitanes, però també, i no és menor, la inversió que hi haurà de rehabilitació en el món rural. Per tant, que ho tingueu present, sobretot també tots els que pugueu treballar en aquest entorn, que no serà menor el percentatge que s'està parlant.
Aleshores, el Plan de Rehabilitació, Vivienda i Regeneració Urbana, el que sí que us puc dir és que ben poca cosa en sabem, a part del que us explicaré ara, i que s'ha publicat, perquè aquest document fa una setmana que és vigent i per totes les vies que he intentat de poder aconseguir informació, ningú m'ha pogut facilitar més informació. Sabem que marcarà com a eixos aquest Plan de Rehabilitació i Vivienda. Doncs el que planteja és aquestes recomanacions que li planteja la Unió Europea sobre aquest pla. Li diu, aquest pla l'has de fer, doncs, has de millorar el recolzament a les famílies, s'ha de centrar en política econòmica d'inversió, el foment de la innovació, això que us deia, d'aquesta política d'innovació, aquest 7%. Centrar en polítiques d'economia i inversió per l'eficiència energètica i l'ús dels recursos, recolzar el tema del treball, sobretot dels nous treballs que hi haurà, d'aquests nous llocs de treball que s'han de posar en el mercat. Anticipar projectes d'inversió pública que es trobin en fase avançada per desenvolupar i promoure inversions privades. Centrar inversió per la transició ecològica i digital, particularment el foment de la investigació i la innovació, i millorar la coordinació dels diferents nivells de govern. Aquí està parlant d'estat, comunitat autònoma i ajuntaments. Ara ho veureu això, que aquí hi ha un dels aspectes complexes del tema. A partir d'aquí, aquest pla ha de tindre una estratègia nacional front al repte demogràfic. Aquí és tot aquest aspecte que us dic del món rural, tot això que ja heu sentit a parlar i que cada cop se'n parla més. Podem parlar de la Catalunya despoblada o de l'Espanya vacía, que surten en aquests documents. Tot això és part d'aquest fons per intentar donar ajuts per rehabilitar aquests habitatges i aquests edificis que tenim en aquest entorn. I per això hi ha una estratègia específica per tot això. A part d'això, tenim la implementació de l'agenda urbana, que ara en parlarem, l'agenda urbana com a eix vehiculador dels fons econòmics, una actualització de l'estratègia a llarg plaç de la rehabilitació energètica, la ERES, aquesta és l'estratègia que també us en parlaré al final de la xerrada, i que el que es tracta és d'actualitzar-la. De fet, aquesta estratègia és vigent. Espanya la primera la va realitzar el 2014, s'ha d'actualitzar cada 3 anys, 2017, 2020, i ara aquí ja el que es planteja és com actualitzar-la i com portar-la a la pràctica. Ja veureu per què. Ara d'aquí una estona us ho explico. I després el programa de rehabilitació energètica. Parlem d'un pla, però també un programa. El programa és el que ha d'especificar-nos com s'invertiran els diners i, per tant, ens parla d'aquest Real Decret que ens aprova actualment el que són els ajuts actualment vigents, doncs el que ens està dient que tot això caldrà actualitzar-lo. I a part d'això, com un altre dels eixos que ens hi han inserit per la importància que té, és aquest procés que ja fa un temps que s'està parlant, que és l'actualització del Real Decret 235-2013 de la certificació d'eficiència energètica, que s'ha anat passant tot el procés per actualitzar-se i que ha finalitzat el 17 de novembre de l'any passat. Per tant, en qualsevol moment se'ns pot publicar el que és aquesta actualització. El darrer esborrany, només per dir-ho, per la vinculació que té en tot això del que avui estem parlant, entre altres coses, per exemple, establia que quan un edifici està obligat a passar la inspecció tècnica de l'edifici, també haurà de realitzar-se el certificat d'eficiència energètica de tot l'edifici. Doncs aquests àmbits que us acabo d'explicar és tot allò que sabem d'aquest pla de rehabilitació i regeneració urbana. Però, evidentment, haurà de dir més coses, aquest pla. Ens haurà de dir com funcionarà la gestió d'aquests fons, com funcionaran les oficines de rehabilitació, etcètera, que ara també en parlarem una mica de tot això. L'altra qüestió és com es gestionarà. Fons que venen d'Europa, arriben a l'Estat i, com bé sabeu, les competències en habitatge, per l'article 148 de la Constitució, són competència de les comunitats autònomes. Per tant, hi ha d'haver un diàleg amb les comunitats autònomes, però és que, a més, també hi ha els ens locals que també tenen competències en urbanisme i, per tant, en actuació d'aquests aspectes d'aquests fons. Si no rehabilitem, ja sabem què passa en els edificis i, per tant, l'Ajuntament ha d'actuar. I aleshores el que ens descriu aquest pla és que hi haurà una comissió interministerial, una unitat de seguiment dels fons, una conferència sectorial, o sigui,
tot un seguit d'elements que us els he posat aquí una mica en vermell en el sentit de llançar el missatge de que aquests diners tindran un cert seguiment i, per tant, que el que estaran és, entre cometes, amb un cert control i, per tant, això ens acabarà afectant en aquells projectes que tirem endavant. Aquí us ho dic a nivell d'estructura, però penseu que tot això al final acaba a la materialització també del que és el nostre treball. A part d'això, diu que hi haurà uns ens consultors en els quals hi participaran el sector per desenvolupar aquest pla, no en sabem res de tot això, que haurà de desencallar el que són els colls d'ampolla administratius i reguladors i posar en marxa els mecanismes de control parlamentari d'aquests fons. Estem parlant de molts diners, en part, com heu pogut veure, són préstecs que caldrà tornar i, per tant, hi ha d'haver un control. Per tant, aquí només us he posat això i d'això hi ha molta literatura, però sobretot perquè sapigueu o tingueu el missatge de que hi haurà un control d'aquests fons. I en el cas nostre del que és la rehabilitació, el que hem de tenir més o menys present és que això es detallarà amb coses que ja sabem, amb programes, amb convocatòries d'ajuts, amb convenis, amb programes marc. Ara veureu una mica en què es pot transformar, però són qüestions que una mica ja coneixem. Les convocatòries d'ajuts habituals, els convenis que es poden signar amb ajuntaments i a partir d'aquí convenis que poden signar amb col·legis professionals, etc., o amb professionals, programes marc que desenvolupen estratègies concretes o programes. Tot això ja dic que són àmbits i aspectes que ja coneixem perfectament. I així és com ens diuen que es materialitzarà aquests fons. A part d'això, també hem de tenir present que cada comunitat autònoma, com no podia ser d'una altra manera, també ha fet el seu pla. Aquí teniu la imatge del pla que ha fet Euskadi o el català que es diu Next Generation Catalonia. El Next Generation Catalonia, que es va presentar el gener passat, el que estableix és una inversió. A part d'aquests fons econòmics que rebrà, doncs el que fa és, a partir també del seu pressupost i d'altres fons que pugui mobilitzar, plantejar una proposta i planteja mobilitzar per reactivar l'economia una inversió de 41.000 milions d'euros a Catalunya, mitjançant 542 projectes amb 27 projectes estratègics. Aquest document, que us el podeu baixar de la pàgina web de la Generalitat, Next Generation Catalonia, no us ho he dit, però tots aquests documents, quan tingueu la presentació, estan linkats. Només aneu damunt del document i podreu baixar automàticament el document. El projecte número 13 d'aquests 27 està dedicat al que és la rehabilitació, que ara el veurem. I per desenvolupar-ho, s'ha establert un seguit de missions, aquesta estratègia, en les quals, aquí us ho he posat només perquè veieu que una d'elles és habitatge, en l'eix de la vida i dins del que és la transició ecològica, doncs tot allò que ja ens afecta, el tema de la transició energètica, el cicle de l'aigua, etc. Aleshores, aquí, d'aquesta proposta catalana Next Generation, teniu una imatge per veure tot això que us he anat explicant una mica ara, com des de la Generalitat es veu la visió d'aquest plantejament per aquest any. Recordeu aquella mobilització de 672.500 milions d'euros del que era la part del pressupost, una altra part que era el REACT-EU, recordeu que us he dit, és una segona partida petita però important també, doncs d'aquesta l'Estat per al 2021-23 són 69.528 milions d'euros, que són els que acabem de veure ara, el REACT-EU 12.436 i en el pressupost general de l'Estat n'hi han imputats 24.198 més 2.436, dels quals a les comunitats autònomes les hi pertoca aquests i Catalunya interpreta en aquest estudi que a partir del que és el percentatge de població li pertocaria aquesta quantitat de milions d'euros. Us ho plantejo perquè també tingueu aquest ordre de magnitud que planteja aquest Next Generation Catalonia. I en el nostre cas, què ens diu? En l'eix 13, Agenda Urbana, Revitalització dels Hàbitats Urbans, planteja una inversió per al primer any de 517,8 milions d'euros
per executar projectes en aquests 3 eixos que ara parlarem. I en els 3 anys, de 1.817,4 milions d'euros, que, com us he dit, també poden ser ampliats o desenvolupats durant els 6 anys. I aquí ens han de començar a sonar alguns aspectes. D'entrada, com podeu veure, aquest fons inversor es desglosa en 3 àmbits. Rehabilitem.cat, Pla de Sostenibilitat Urbana i el patrimoni cultural com a eix de tractor turístic. Rehabilitem.cat és l'estratègia catalana en la qual es planteja rehabilitar edificis d'habitatges i es marca com a objectiu rehabilitar 25.000 habitatges any. Un objectiu força ambiciós. Recordeu que Espanya rehabilita actualment 30.000 habitatges a l'any, edificis a l'any, perdó. I aquí es planteja una rehabilitació de 25.000. Per tant, estem davant, per tenir ordres de magnitud i poder començar a comparar, aspectes importants, reptes importants. Encara que aquí digui habitatges, penseu que estem parlant d'edificis d'habitatges. Ho dic perquè en aquesta sí que ja hem estat d'alguna forma col·laborant en aquesta proposta del Rehabilitem.cat. Una altra qüestió que us ha de començar a sonar de Rehabilitem.cat, com ja diu el nom, això es transformarà en un eix de comunicació i, per tant, començareu a tenir missatges al voltant del Rehabilitem.cat. Pàgina web, missatges, campanyes, etc. I, per tant, aquesta ja us ha de començar a sonar com una de les paraules en les quals ens haurem de vincular per poder saber com s'inverteixen els diners quan tot això estigui materialitzat. L'altre és el Pla de Sostenibilitat Urbana, que el seu objectiu és un fons per la recuperació i regeneració urbana, verda, etc. Aquí hi ha altres aspectes més ja urbanístics, d'electrificació de la mobilitat, renaturalització de la ciutat, micromobilitat, etc. I l'altre aspecte és que, com bé sabeu, l'àmbit turístic també ha estat força afectat a casa nostra i, per tant, és un dels eixos el promoure la seva reactivació davant de la seva importància. Sabeu que el turisme a Catalunya és un eix molt important, tan important que dins de les comunitats autònomes espanyoles és la comunitat en la qual té un pes més gran, l'àmbit turístic. Aleshores, com una mica tot això s'anirà materialitzant? Doncs això ho haurem de veure. Aquest divendres es presenta el Pla a Europa. Veurem què se li respon i veurem una mica com Espanya ho va activant. Tot això es materialitzarà o està previst de materialitzar-se mitjançant un Real Decreto que posarà en pràctica aquest pla que acabem de veure. I això està previst pel mes de juliol. Per tant, de terminis, tingueu present això, que el Real Decret serà pel mes de juliol. Com serà? Doncs és una incertesa, no ho sabem. Què tenim? Tenim l'experiència de com s'ha fet fins ara. I com s'ha fet? Bàsicament hem tingut 2 vies. Per una banda, hem tingut el Plan Estatal de Vivienda, actualment vigent. El que ens fa és ens estableix unes quantitats de pressupost, unes quantitats de la subvenció en funció de la zona climàtica. El concepte que hi ha darrere del Plan Vivienda és que en les zones més càlides la inversió és menor, en les zones més rigoroses la inversió és major, perquè s'entén que la inversió que hi haurà pressupostària també ho serà. En aquest cas, ja sabeu, l'A seria Canàries, per posar-nos una idea. B seria tot el que és el sud de Catalunya, les Terres de l'Ebre. C seria tota la zona mediterrània, Barcelona inclòs. D seria tota la zona, la Plana de Vic, el Bages, tot el que seria el Pla de Lleida. I E serien totes les comarques de muntanya. Tot el que és la Vall d'Aran, els Pallars, la Cerdanya. Com podeu veure, aquí hi ha un graonat. Sembla que la idea
pot anar per aquesta via. De fet, també tenim un altre programa, que és el programa penja del Ministeri de la Transició Energètica, de la Transició Ecològica, i ens planteja que per accedir als ajuts, com a condició, la millora d'una lletra de l'escala de la qualificació energètica, o en el cas de que no hi hagi una qualificació energètica, ens estableix un percentatge. Aquestes són el que tenim actualment. Veurem una mica el que passa, pel que nosaltres hem pogut col·laborar o treballar o escoltar o en tenim informació i pel que també es va publicant, a vegades també en premsa, el que sí que creiem és que hi haurà un esgraonat, o sigui, una mica la idea aquesta del Plan Vivienda. Un esgraonat, el que pot anar és amb un percentatge de la subvenció que el concepte sigui com a més subvenció, com a més aconsegueixis reduir el consum d'energia, més subvenció, més percentatge de la subvenció tindràs. I aquest percentatge estarà en funció de la zona climàtica. Aquest aspecte sembla que pot ser un dels que ens vingui, però repeteixo, no està això encara concretat. Sí que sembla que els aspectes de la vulnerabilitat, en tots els aspectes de la pobresa energètica, etc., poden tenir un tractament especial a part, i com ja he anat dient diverses vegades en el dia d'avui, les zones rurals. De fet, en la publicació que estan apareixent del que està sortint una mica del Ministeri és que les partides en aquests aspectes seran importants de les zones rurals. Aleshores, tots aquests aspectes, sigui per una banda o sigui per l'altra, sigui per la banda de millorar lletres o millorar percentatges de millora, aquí el paper fonamental estarà en el certificat d'eficiència energètica. Recordeu que el pla ens diu que modificaran el Real Decreto i això ja ens va donant informació. Per tant, la qualitat dels certificats d'eficiència energètica tindrà importància. Per tant, aquí ja us estic donant un missatge en aquest aspecte, polir tots el que són els coneixements i les habilitats per poder fer uns certificats d'eficiència energètica de qualitat. Aleshores, un altre aspecte a tenir en compte és que el que es planteja és reactivar l'economia. Fixeu-vos que aquí el que està sonant és aquest percentatge de subvenció en funció de la reducció que hi hagi de consum d'energia. Però aquí tinguem algun aspecte en concret. Tenim uns fons econòmics que són per gastar-los, per invertir-los. Per tant, potser anar al percentatge més alt que puguem aconseguir en un edifici pot ser una estratègia, però potser no és la més indicada o la més interessant. Si el que volem és aprofitar aquest fons per generar tota una cultura, tota una dinàmica en el sector que ens permeti, com deia la Ursula von der Leyen, aquest full de ruta al 2050, modificar, transformar el sector perquè puguem tenir activitat durant aquests 30 anys veniders. Per tant, l'aspecte de poder aconseguir petites millores, encara que anem amb petites parts de la subvenció, pot ser una estratègia. Per tant, el que us ho estic dient és en el sentit que això vagi en aquest sentit, us ho plantegeu com a estratègies de negoci, de tirar endavant projectes de rehabilitació. Una altra qüestió que hi haurà vinculada en tot aquests fons és que, per una banda, tindrem subvenció. Aquí us parlo de subvenció, però la part que no és subvencionable pot haver-hi finançament públic. Fins ara el teníem i, per cert, no va estar esgotat. Per tant, una altra de les qüestions importants per tirar endavant aquests projectes serà comptar amb la subvenció, explicar-li a l'usuari la part que té de subvenció, però important, si hi ha finançament, quina serà la quota a 10 anys, a 15 anys vista d'aquesta intervenció. Juntar subvenció i finançament. En el cas que tinguem aquest finançament públic,
que pel que ens està sonant la música n'hi haurà, doncs aprofitar-lo. I si no, saber que hi ha entitats privades que també s'estan apuntant en aquest carro de la rehabilitació i la rehabilitació energètica. Bé, un altre aspecte que també hem de tenir en compte, fins ara tot això està molt vinculat al que seran les convocatòries, que hem de tenir en compte és que el Ministeri ens està dient diverses coses. Actuarà, per una banda, en convocatòries d'ajuts, això que tradicionalment coneixem, però també està pactant, negociant, acordant acords amb ajuntaments per tirar endavant actuacions a nivell de barri, a nivell d'actuacions de municipis. Catalunya ha presentat, per la informació que tenim, més de 80 municipis de Catalunya han presentat projectes al Ministeri, directament projectes. Per tant, podem tenir un percentatge important d'intervencions d'aquestes a nivell de barri que seran gestionades amb polítiques locals des dels ajuntaments. Acords, evidentment, s'entén que passaran a través de la comunitat autònoma, que és qui té les competències, però que a hores d'ara la informació ha estat bastant del municipi directament al Ministeri. Després tindrem les inversions a través del programa aquest que us deia. D'entrada, una cosa que no he dit. Tenim aquí dos ministeris afectats que ens afecten a la rehabilitació. El Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana, allò que abans en dèiem Ministeri de Fomento, i el Ministeri de la Transició Ecològica i Reto Demogràfico. Aleshores, que són tots els ajuts que actualment s'estan vehiculant a través de l'ICAEN. I tots aquests del MINMA que s'estan vehiculat a través de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya. Per tant, això us ho dic perquè quan aquí us estic parlant del PRE, del Programa de Rehabilitació Energètica d'Edificis vigent, que actualment tenim vigent i que encara actualment podeu presentar projectes i que gestiona l'ICAEN, doncs aquí ho teniu com una de les línies que hi haurà. Però també n'hi haurà, això que us estava dient, per a municipis de menys de 5.000 habitants. Doncs aquí hi haurà línies específiques. Després hi haurà el programa, el pla i el programa de la convocatòria i la que es vehicularà a través de l'agenda urbana. Aquí, ara ho veureu, el que està explicant el Ministeri són algunes coses que sí que són una mica novedoses. Per una banda, ens està parlant de la convocatòria de licitació pública. Hi haurà projectes, evidentment, d'obres públiques, d'escoles, d'edificis que són de la pròpia administració. Hi haurà una política de rehabilitació de barris, això que parlàvem, que us he dit que no és directament dins de l'agenda urbana i rural, que són per millorar district heatings o per fer intervencions en barris de millores urbanes. I, per tant, aquí hi haurà el que ja sabem, licitacions públiques, un concurs, i l'empresa que s'ho emporti s'emportarà aquestes obres. Per una altra banda, tindrem el programa de subvencions i ajudes, que ja coneixem i que portem ja una estona parlant-ne. I, per l'altra banda, hi ha una qüestió que està apareixent i és la col·laboració público-privada, en diuen. Algo que estan parlant de projectes de rehabilitació en llave en mano. Estan parlant del rehabilitador, també. Ara en veureu figures de tot això que en parlaré. I que estan parlant com això que veieu, projectes claus en mà en el qual poden ser grans empreses, en la premsa justament el que s'ha vehiculat és això, grans empreses amb grans energètiques que faran grans intervencions, però també s'està parlant del rehabilitador, de l'agente rehabilitador, que se compromete i per tant que signa uns acords, com podeu veure, de claus en mà, per tant de complir un seguit d'objectius. Evidentment, com que estem parlant de grans quantitats, s'entén que hauran de tenir unes garanties i unes capacitats per poder-ho tirar endavant. Però d'entrada el que sí que us vull dir és que aquesta és una altra qüestió que ens apareix en aquests fons de rehabilitació i que no deixen de ser qüestions una mica novedoses. I també ens apareix per tot el que és la política aquesta de rehabilitació i renovació de barris, en el qual també hi pot haver aquesta col·laboració público-privada, grans empreses, grans holdings que poden tirar endavant projectes. Molt bé. Com tot això ja es trasllada a
com es trasllada en la part pràctica. Aquí el Ministeri el que ens diu és que utilitzarà l'agenda urbana, com no podia ser d'una altra manera. L'agenda urbana ja sabeu que forma part d'aquests reptes que el 2015 van néixer i que s'han de desenvolupar a nivell europeu, estatal i autonòmic. Tenim l'agenda urbana europea, l'agenda urbana espanyola i la catalana. La catalana ja s'hi porta un temps treballant, va començar el 2017, hi va haver una fase de participació de la qual heu pogut llegir alguns articles també en l'informatiu que n'hem anat informant d'això, i ara s'està actualment en la fase 2 d'elaboració i està prevista que pel 2022 doncs, ja la tinguem en pràctica, en funcionament, perdó. Tot un seguit d'eixos, aquí no us marejarem amb tot el que és l'agenda urbana, que això ja seria totalment un tema. Entenc que n'esteu més o menys assabentats per això que us deia, perquè n'anem parlant en l'informatiu i perquè el col·legi ha tingut una participació important en el que és aquesta agenda urbana i si voleu saber-ne més, teniu aquí l'enllaç de la pàgina web perquè ho sapigueu. Però és important que aquest nom us soni. Fixeu-vos que ha suposat el canvi del nom del Ministeri, és la forma com es vehicularà i és un aspecte important que hem d'anar d'alguna forma integrant, perquè de l'agenda urbana en derivaran aquestes polítiques en posar en pràctica de futur d'implantar i en els quals la rehabilitació hi ha de tenir un paper important. Un altre aspecte important és l'ERS, allò que us parlava abans, l'Estratègia de Rehabilitació Espanyola a llarg termini. Aquesta us he posat dos gràfiques, per un moment un gràfic i el que són unes dades. La gràfica, perquè veieu, és que aquesta estratègia que deriva de la Directiva Europea d'Eficiència Energètica del 2012 i que tots els estats han de tenir i que a partir d'aquí ens concreta com s'han de mobilitzar els diners, etc. I per tant és un document important de conèixer. Ens estableix aquí, com podeu veure, un cert creixement que ha de seguir aquest sector de la rehabilitació. Ha de tenir, si volem arribar al 2050 amb una societat hipocarbònica, uns edificis descarbonitzats, necessitem tenir un creixement de tot aquest sector. I aquí us he posat dues dades una mica també a tenir en compte, que ens diu un altre cop més aquesta dècada que tenim pel davant, 2020-2030, és una dècada important, la qual el paquet de rehabilitació de l'envolvent ha de ser prioritària. Fixeu-vos que el 2020-2030 es planteja que quasi 6 milions d'edificis es rehabilitin i, en canvi, el període 2030-2050, 1.200.000. Per tant, és el missatge de que aquesta dècada hem d'apretar al màxim tot el que és la rehabilitació energètica. Un altre aspecte important d'aquesta estratègia, i que aquí ja obro el front d'explicar-vos coses que fem i farem en el col·legi, doncs ens estableix el que és un triangle important per portar-ho tot a la pràctica. I ens parla del finançament, la planificació i la gestió. El finançament ja n'hem parlat prou avui, tots aquests fons europeus, i ens parla a nivell d'estratègia d'edifici i estratègia a nivell municipal. A nivell d'edifici, tindríem tot això que ja hem parlat, dic del finançament, la planificació serien les eines, el llibre de l'edifici, l'AIT, el certificat d'eficiència energètica, els projectes, el passaport de l'edifici, etc. I en la gestió ens apareix un concepte que, això sí que és nou en l'estratègia, que ens parla del tècnic de capçalera i ens diu que és una figura intermèdia, el técnico de cabecera o l'agente gestor de la rehabilitación energética o los administradores de fincas que pueden jugar un papel mediador entre los distintos intereses que pueden darse en las comunidades de propietarios y articular las demandas de rehabilitación ofreciendo información, asesoramiento técnico y económico, etc. La generación de confianza y empatía es clave. Esta medida està lligada i és sinèrgica per tirar-ho endavant. Fixeu-vos l'aspecte aquest de posar-li aquest gràfic en la gràfica de sinergia, perquè es complementa amb totes les altres. I, per tant, un altre és a nivell de municipi. I a nivell de municipi ens parla el mateix, finançament, tot el que són les eines de planificació, i a gestió ens posa tot el que són les oficines de rehabilitació. Oficines de rehabilitació que cal crear tot el que és una xarxa i en la qual hi ha d'haver tècnics experts. Per què us he posat això? Perquè tant uns com altres, el paper important d'aquests tècnics, a part de l'àmbit tècnic que se les supone, és tot l'àmbit de la gestió.
dins d'aquest aspecte de la tècnica de capçalera, no és que sigui una cosa única que ens ho diu l'estratègia, que ja és important, perquè l'estratègia de rehabilitació, penseu que en el fons, al darrere, el que hauria d'haver és la mobilització de diners, i per tant és important que tot això hi sigui. Però, per exemple, l'Ajuntament de Barcelona, això ja ho deia l'any 2016 en les mesures de govern, de promoure la figura del tècnic de capçalera amb la mateixa finalitat. I en les oficines d'habitatge també ho deia, per a vehicular aquesta atenció a les oficines s'integrarà la figura del tècnic de capçalera. O sigui, el 2016 l'Ajuntament de Barcelona ja ho deia. O la declaració d'emergència climàtica va fer el 15 de gener de l'any passat, en una de les dues mesures, diu que hi ha figures d'acompanyament que faciliten les actuacions de rehabilitació i que cal desenvolupar la figura de les tipologies actuals dels rehabilitadors de capçalera. Per tant, són figures que ja ens sonaven una mica abans. Sabeu de tot això que el col·legi va crear aquesta figura i la va presentar ja a l'any 97, la va crear el 95 i presentar el 97 en el Construmat, ja fa uns quants anys de tot això. És un perfil que inclús tenim la pàgina web dirigida al ciutadà i que podeu consultar i que actualment estem treballant en millorar tot el que són els continguts d'aquesta pàgina web, adreçada específicament a la ciutadania. Per altra banda, ara aquí us vinc a explicar tot un seguit de qüestions que, arrel de tot el que avui estem iniciant una mica en aquesta jornada, aniran venint, que són tot un seguit de sessions, de jornades, de cursos, d'accions per a posicionar el nostre col·lectiu, la nostra professió, els nostres col·legiats en tot aquest aspecte. Com que hi ha aquest aspecte de l'estratègia, com que hi ha tot això que us acabo de dir, també a nivell municipal, etc., el col·legi fa unes sessions en aquest cas gratuïta, aquesta que es farà, estan ja publicitades en la pàgina web, ara aquí no veig la data, però que la tenim en breu, aquesta de funcions i competències del tècnic de capçalera, o una altra que és un curs gratuït per als col·legiats d'organització i gestió de la rehabilitació energètica. A part d'això, tenim un postgrau de rehabilitació de tècnic de capçalera, tècnica de capçalera en rehabilitació i sostenibilitat, que s'iniciarà a finals del pròxim mes, de maig, i que en breu tindreu publicitat en la pàgina web. I un altre aspecte important a nivell formatiu, que ja també és tot el tema de la modelització dels edificis, del que és fer projectes amb una alta qualitat. Per això necessitem dominar i conèixer tot un seguit d'eines. Aquí us he posat un enllaç a un article que en parla, però és per dir-vos que passat l'estiu també s'iniciarà un postgrau específic per capacitar en tot això, en sortir bons professionals per a modelar edificis, perquè serà un aspecte fonamental aquest. Gestionar, però també modelitzar i dominar tots els aspectes energètics. A part d'això, farem jornades, com que, per exemple, se crearan llocs de treball i l'estratègia europea en parla molt de seguretat, doncs hem muntat 2 sessions de seguretat i salut parlant de rehabilitació, una que es farà el pròxim 12 de maig, que ja la tenim també publicitada, i una altra que es farà el mes de juny, en aquest cas serà sobre seguretat i salut en obres de desamiantat, o webinars, en els quals ja sabeu que cada dijous anem fent webinars i anem parlant d'aspectes vinculats a tot el que estem parlant avui. També recordar-vos que al mes de setembre farem una nova edició del Rehabilita, de la Setmana de la Rehabilitació, en la qual esperem que tots els que avui esteu aquí hi sigueu, perquè tractarem tots aquests temes i temes molt importants vinculats a tot aquest tema de la rehabilitació. Un altre aspecte que entenc que esteu ja copsant i veient és que l'informatiu ja fa força temps que ens està avançant tots aquests aspectes. En aquest cas, ja des de la seva línia editorial, incidint-nos en la importància de tot això que ens ve, la importància de la rehabilitació en aquest moment, la crisi climàtica, etc. Pràcticament totes aquestes editorials van en aquesta línia, o articles amb inclús periodistes de referència que ens diuen missatges ben clars, l'hora de la rehabilitació en un canvi d'època, etc. Tot això us podeu consultar en l'informatiu, que sabeu que us podeu baixar des de la pàgina web, i també podeu consultar aquests articles en el blog de l'informatiu, algun d'aquests articles en el blog de l'informatiu.
Un altre aspecte que també m'ha semblat interessant avui recordar-vos que tenim unes publicacions específiques de rehabilitació energètica que són gratuïtes per als col·legiats en PDF i que si els voleu adquirir en format paper, doncs el dia de Sant Jordi es va fer aquesta oferta especial que s'acaba el dia 30 d'abril, que sapigueu que encara esteu en timing i, per tant, aprofito avui, el dia d'avui, per recordar-vos si us voleu, algú de vosaltres, disposar d'aquests documents en paper o alguns que no sigueu col·legiats i els vulgueu tenir en PDF, també, com que tenen un cost, esteu en aquest període de descompte fins a aquest divendres. Després, també haureu anat veient que hem activat tot aquest aspecte de la borsa d'encàrrecs professionals en l'àmbit del tècnic de capçalera. Es va fer una crida específica per a identificar aquests tècnics per tot el que us acabo d'explicar, però perquè ja en aquests moments s'estan iniciant campanyes com aquesta en l'àrea metropolitana, en la qual ja s'està començant a enviar aquestes cartes en les quals, com podeu veure, una de les indicacions que hi ha per la rehabilitació energètica és que en el cas que la comunitat vulgui tirar endavant, es posi en contacte amb el que són els col·legis professionals o d'arquitectes tècnics. I això seria sintetitzat i havent-me allargat un minut més del que havia previst la sessió d'avui. A partir d'ara, qualsevol dubte que tingueu, vaig a deixar de compartir la presentació per poder veure les preguntes que em pugueu fer. Jordi, tens dues preguntes al Q&A. Sí, vaig a veure les preguntes. Una de Reboleres. Molt bé. Bona tarda, Carles Callizo. Bona tarda. Què passa quan tenim un habitatge... Ja és la tarda? Bona tarda. Quan tenim un habitatge molt antic a rehabilitar que no es pot certificar energèticament pel seu mal estat o mal estat de conservació. És a dir, l'immoble, quan abans de rehabilitar-lo, no es pot qualificar energèticament. Això és una cosa molt concreta. T'ho dic perquè em puc allargar molt, però és que ens anem una mica del que avui estem parlant. Si vols, aquesta consulta la pots adreçar a l'àrea tècnica del Col·legi d'Arquitectes Tècnics i que gustosament i ràpidament te la contestarem. Però és que se'n va una mica del que és el que avui us estem presentant, que són tot el conjunt d'aquests fons europeus. Raül Eras, aprofitarem aquesta inversió per fer una transició digital? Esperem que sí, esperem que sí. De fet, és un dels aspectes i un dels eixos importants. Quan he passat les diapositives, no sé si ho heu vist, el 37% eren en transició energètica, però tenien un pes importantíssim, un percentatge altíssim, tot aquest aspecte de la transició digital. La transició digital ens afecta per molts àmbits. Evidentment, suposo que en seguida esteu pensant en els projectes BIM, i evidentment hi són. Però també en tota aquesta transició digital el que hi ha és, sobretot, que les obres estiguin, els edificis, les intervencions estiguin monitoritzades. O sigui, que els edificis, a part de maons i a part de materials, ens donguin dades, ens donguin informació. Per una banda, informin a l'usuari perquè pugui prendre decisions. I per l'altra, tenir dades per poder, des d'un punt de vista tècnic o els propis ciutadans, prendre decisions. Per tant, d'aquesta transició digital, un dels aspectes que hi penja de forma important és la monitorització, o sigui, la sensorització dels edificis per tenir dades. Què s'ha previst al respecte? Bàsicament el que t'he dit, partides pressupostàries econòmiques. A hores d'ara, del que avui estem parlant, dels fons econòmics, el que hi ha és grans capítols, grans partides. Ara, a partir d'ara, començarem a veure la concreció i el que hi haurà és partides econòmiques en les quals aquests aspectes hi seran englobats i, per tant, objecte a poder acollir-te en aquest tipus d'ajuts, en aquest tipus d'intervenció. Dius, sobretot m'agradaria centrar el focus en la gestió administrativa del parc edificatori. Sí, és evident. En aquest aspecte hi ha un element clau que avui heu de veure aquesta sessió com una sessió inicial, de la qual anirem parlant perquè cada un d'aquests aspectes ens pot portar a molts comentaris.
Però aquí, per exemple, ens apareix un dels elements importants, que és el llibre de l'edifici digital, que ha d'incorporar o ha de portar vinculat, i això cada cop anirem veient, això ens venen de les recomanacions ja de les bones pràctiques a nivell europeu i ens ho recomana un document oficial, un comunicat oficial de la Unió Europea, recomanacions a la rehabilitació, de que ens hi fixem en el que és el passaport de la rehabilitació energètica. El passaport no és res més que un full de ruta en el qual cada un dels edificis ha de dir com ha d'arribar al 2050 descarbonitzat i, per tant, com anirà fent-ho. Ho fa tot de cop o va muntant unes fases i, per tant, com anirà realitzant tot això. Clar, tots aquests aspectes, tota aquesta informació ha d'estar d'alguna forma canalitzada en eines que siguin digitals, que puguin anar incorporant tota aquesta informació perquè després es pugui treballar a nivell d'edifici i inclús l'administració pugui fer modelitzacions i polítiques d'habitatge, per exemple, de futur, de qualitat del parc. Per tant, l'hauríem d'aprofitar sí o sí per digitalitzar, evidentment, i amb moltes derivades. Bona tarda. Què passa quan tenim un habitatge molt antic? Aquesta és la mateixa que... És la mateixa, no? Rehabilitar... Sí. Què passa quan tenim un habitatge molt antic a rehabilitar que no es pot certificar? És el que us he dit. Aquesta sí, és que és molt concreta i per contestar-la i no d'alguna forma torpir una mica la dinàmica de la sessió d'avui, si vols, i truques, t'adreces a l'àrea tècnica i contestarem aquesta consulta de forma a part, com que és molt concreta, de forma personalitzada. Com se gestionaran les actuals ajudes del CMH, l'ICAEN? A veure, actualment tenim unes de vigent de l'ICAEN que són vigents fins que s'acabi el seu període. Aleshores, avui heu vist que en aquest pla es parla d'aquest pla. Per tant, pot ser que hi hagi una renovació, caldrà veure la concreció. Avui no podem saber com serà de concret aquest tema. O pot ser que totes elles s'uneixin i d'alguna forma tinguin un eix comú. Aquest aspecte, per exemple, l'he escoltat, però, clar, concrecions avui no els tenim, no ho sabem. Caldrà veure-ho, caldrà seguir-ho. El que sí que us puc dir que des del col·legi us anirem donant de forma concreta aquesta informació quan vagi sortint, però a data d'avui aquest nivell de concreció no us el podem facilitar. Quina és la millor manera d'estar al dia de les convocatòries d'ajuts i bases de concurs en vigor per als projectes actualment redacció en previsió d'execució? Home, aquesta pregunta me la poses molt bé, perquè la millor forma és estar en contacte en el col·legi, en el nostre col·legi, que tenim un apartat de subvencions dins de la nostra pàgina web en la qual donem informació de totes aquelles subvencions, ajuts que hi ha i que estan vigents. El dia després que no estan vigents desapareixen de la pàgina web. I en el cas de dubte, en el cas d'aclaracions, qualsevol cosa que us pugui fer falta, teniu el telèfon, correus electrònics, oficina virtual per adreçar consultes a l'àrea tècnica del Col·legi d'Arquitectes Tècnics de Barcelona, en aquest cas. Es ficarà l'Ajuntament de Barcelona i d'altres les piles amb la carta de colors de Barcelona o continuarem veient façanes amb sates de coloraines horribles? Bé, això és més un comentari, no? Una pregunta. Doncs, de fet, Barcelona tenim d'alguna forma, és molt gran, molt àmplia, però una part molt important del seu parc que sates justament no podem fer-ne per el seu valor patrimonial i no podem actuar-hi. Però sí, el que ja ho sabeu, Barcelona és, en aquest cas, justament en un d'aquests cursos parlarem en part d'aquest tema. És un referent amb tot el que ha fet en paisatge urbà. Ha rebut, de fet, un reconeixement de la Unió Europea en aquest aspecte. Ja fa uns quants anys va rebre un reconeixement en aquest aspecte i, per tant, el paisatge urbà sí que és veritat que avui, en el que és la política
cap on està anant d'especialització de la rehabilitació potser no té aquell pes que tenia quan els ajuts eren Barcelona posat guapa, Reus posat guapo, etc. No per personalitzar una ciutat de Barcelona, i van adreçades, especialitzades a uns altres àmbits específics, com és el tema energètic, fonamentalment, però, evidentment, és un aspecte que no es pot deixar de la banda i, per tant, regulat, amb ordenança pròpia, element a complir i, per tant, doncs, sota el prisma que cal passar per tot això. No veig més preguntes. Sí, perdó, Sergi Cabrera, bon dia. Els que hem arribat tard podem tenir la presentació en PDF? Sí, aquesta presentació se us penjarà en PDF un cop acabada la sessió. No explicareu com tramitar els ajuts FEDER. Els ajuts FEDER formen part dels ajuts de cohesió. FEDER, potser és que aquí ens liem una mica. Ajuts FEDER formen part dels fons de cohesió. Els fons FEDER ja no, Espanya no té accés a aquests fons FEDER. Potser et volies referir als fons del PARAE, que actualment són el PRE i que actualment gestiona l'Institut Català d'Energia. Si estem parlant d'ajuts a la rehabilitació, estem parlant d'això. Si estem parlant d'ajuts FEDER eren ajuts destinats a polítiques bàsicament municipals per desenvolupar projectes de millora, innovació, etc., que penjaven d'aquells fons que us he explicat al començament del pressupost, que eren de cohesió, però justament l'aspecte de cohesió ara a Espanya ja no hi té accés. En té accés a molts altres, fons estructurals, però no en concret en aquests. Entenc, doncs, que a partir del Real Decret de juliol començarem a estar disponibles els fons. És així? Sí. A partir, i aleshores el problema que hi haurà és que, com heu vist, són quantitats econòmiques importants i dels quals ens haurem menjat una part important de l'any. I, per tant, el que sí que tindrem és camp per córrer, per entendre'ns. Tot serà, en aquells moments, doncs, posar-nos una mica tots les piles. Aleshores, l'objectiu de la jornada d'avui no era explicar una cosa molt en concret, sinó ordenar tota aquesta informació perquè comenceu a veure per on van els trets i a partir d'aquí us anirem fent aquestes sessions, aquestes píndoles que us he anat una mica explicant i de les quals estigueu una mica atents dins de la pàgina web, anireu veient que es van publicitant, que anirem explicant la concreció com va apareixent en cada moment. Em sembla que pel 13 també de maig en teniu una en el qual potser ja tindrem alguna cosa ja més concreta, en aquest cas sobre com està el parc actualment i, per tant, com que serà a través de l'Agència de l'Habitatge, doncs potser tindreu major concreció de tot aquest tema de convocatòries, però penseu que fins que no tinguem el Real Decret publicat, tot això està subjecte a modificacions. Quina és la millor manera d'estar al dia de les convocatòries d'ajut? Bé, ja ho he dit, estar en contacte amb la nostra pàgina web, a l'apartat de subvencions i ajuts de la pàgina web, que la trobareu dins de l'àrea tècnica. I si teniu qualsevol dubte, teniu qualsevol dels mitjans per presentar la consulta, oficina virtual, email o telèfon. ¿Cómo se gestionan ahora con las actuales ayudas del CMH y CAEN? Bueno, una mica ja ho he dit. Les convocatòries que estan en vigor les trobareu penjades en la pàgina web i teniu tots els canals i les explicacions sobre aquests ajuts. Les que estan en vigor, doncs, no hi ha cap problema. De fet, el PRE encara està vigent i, per tant, podeu perfectament acollir-vos. En el cas del CMH, el que hi ha, ja ho podeu anar a veure en la subvenció, són aquestes convocatòries que s'han fet de concursos per fase de projecte, direcció d'execució, que s'han fet i hem presentat en el col·legi. I, per tant, les teniu penjades i podeu consultar-les en l'apartat de subvencions de la web del col·legi. Gràcies per l'exposició. Afecten les ajudes d'habitatges independents dins dels professionals? Disculpin que no m'ha quedat clar. Tot això seran concrecions que anirem veient. En aquest cas, penseu que estem parlant de rehabilitació, sempre parlem de destinats a comunitats, si és en comunitats de propietaris, en principi. Tot i que hi ha coses molt concretes, aneu a mirar l'apartat de subvencions,
de la pàgina web, de la nostra pàgina web, i, per exemple, teniu ajudes per la gent gran, destinades i específiques, i aquestes sí que són per habitatges independents. Consulteu, sisplau, aquest apartat i si teniu qualsevol dubte, consulteu. Pots indicar quin apartat del web es troba la informació vers les subvencions? apbcn.cat. Aquesta és la pàgina web del col·legi. Hi ha un apartat de serveis al col·legiat. Dins de serveis al col·legiat, un apartat d'àrea tècnica i dins d'àrea tècnica trobareu un apartat de subvencions. Bona tarda. Es podrà acollir... Recordeu sempre que la pàgina web del col·legi té un cercador a la part dreta superior. Si li poseu la paraula subvencions també trobareu en seguida i us adreçarà directament en aquest apartat. Bona tarda. Es podrà acollir ajuts amb efectes retroactius en el cas de projectes ja redactats sense executar. Fins ara, totes les convocatòries d'ajut, això no ha estat mai possible. Aleshores, desconeixem perquè no coneixem la lletra petita de tot el que hi ha o del que ens vindrà, però fins ara les subvencions sempre han estat subvencions per obres que s'executen a partir d'aquest moment que es sol·licita. Però bueno, haurem de veure la lletra petita quan això es publiqui. ¿Tendrán estas subvenciones el mismo criterio en cuanto, por ejemplo, en actuar un porcentaje de l'envolvente? Sí, això és el que he explicat. Caldrà veure la concreció, caldrà veure com va, però la música que està sonant és de que el percentatge, en funció del percentatge de reducció del consum, i per tant, si actues en un percentatge de l'envolvent tindràs un percentatge de reducció del consum, tindràs un percentatge diferent de subvenció. Però això caldrà veure la concreció. A hores d'ara això no ho tenim, no tenim aquesta informació. Sí que en alguns d'aquests aspectes això està damunt de la taula i sona aquesta música. Només us puc dir això. Ara sí que us dic que hem arribat, passem ja uns quants minuts del temps que teníem previst. En tot cas, sapigueu que tindreu aquesta presentació penjada, que podeu consultar-la i que davant de qualsevol dubte recordeu que podeu també vehicular les consultes pels canals habituals, que podeu fer-ho habitualment, l'oficina virtual, el correu electrònic o el telèfon. I si fos el cas necessari, doncs ara en època de pandèmia és sempre més complicat, doncs també s'atenen consultes presencials des de la planta baixa del col·legi. Res més, agrair-vos a tots la vostra presència. Espero que us hagi pogut aclarir alguns aspectes, tot i que soc conscient que a hores d'ara la concreció total no la tenim, però espero que us hagi pogut servir i ser d'utilitat el que us hem explicat. Res més i fins la pròxima.